Esquerra Republicana mantindrà la posició que ja us avançàvem dimecres passat. Esquerra Republicana votarà en contra demà del nomenament de Miquel Iceta com a senador. Ho vam dir dimecres passat i ho ratifiquem avui. Pedro Sánchez no pot prendre una decisió pel Parlament de Catalunya i esperar simplement que aquest Parlament ho ratifiqui. El Parlament de Catalunya no és súbdit de ningú. Si volen repartir cadires, que ho facin, però que no comptin amb nosaltres, que no comptin que el Parlament de Catalunya els farà la feina. El no és inevitable i ningú ens pot parlar de cortesia parlamentària. Van pensar en la cortesia parlamentària quan ens vam trobar un titular a la premsa? Van pensar en la cortesia parlamentària quan, a diferència del que s'ha fet sempre, ni es va parlar amb els grups? Vivim una situació absolutament excepcional, que no podem obviar. Amb presos, amb exiliats. No hi ha cortesia parlamentària quan decideixes empresonar els teus companys d'escó. Van pensar en la cortesia parlamentària quan van votar el 155? Cortesia parlamentària quan no es van dignar a mirar a la cara les famílies dels presos en aquest mateix Parlament?